Clar, jo definiria la Salle, si m'ho preguntéssiu, amb que la Salle és una escola, 3 etapes i un sol projecte. Jo tinc 2 filles aquí a l'escola, l'Abril i l'Arlet. L'Abril té 5 anys i fa P5, i l'Arlet té 7 anys i fa segon de primari. Cada dia s'aixequen amb ganes de venir. Precisament avui l'Arlet està malalta, té un refredat. Ella volia venir a l'escola perquè a ella li encanta estar aquí. La nostra escola, la Salle, és un centre que té des de P3 fins a quart d'ESO amb 3 línies per nivell. Aleshores podem parlar d'un volum d'uns 1.000 alumnes. Realment és una escola molt propera. Pràcticament totes les famílies es coneixen entre elles i, per altra banda, al ser una escola molt gran també hi ha molta diversitat. Hi ha moltes realitats, hi ha molts tipus de famílies i això és molt enriquidor. A la classe de la petita hi ha nens de, crec que són 4 nacionalitats diferents, i ells ho han assumit amb una naturalitat molt gran. Potser jo sí que sé que són de nacionalitats diferents, però per ella no, per ella són els seus companys de classe, i jo crec que això de cara al futur li serà molt, molt positiu. La Salle és una escola molt gran, però alhora també és una gran escola. Això què ens permet? Doncs ens permet poder sortir de l'aula i poder tenir l'entorn com un espai d'aprenentatge. Per això moltes vegades treballem al pati, experimentem, investiguem, i aleshores deixem ja a l'aula perquè sigui l'entorn on anem a aprendre. A més, és una xarxa d'escoles a nivell estatal i a nivell mundial, vull dir, treballem en xarxa, treballem en equip. És un projecte educatiu que sempre ha apostat per la innovació, per estar atent a aquelles coses que estan evolucionant a la societat, dintre del món de l'educació, i anar apostant per aquestes coses. A més, d'una manera organitzada, d'una manera estructurada, no provant coses per provar, sinó fent petits passos, però sòlids, molt sòlids, de cara al futur. L'alumne el que li importa és que se senti important per tu. En el moment en què tu demostres que ell és important per tu, en aquest moment estableixes un vincle que és molt difícil de trencar.